tengo siempre un veneno en mis venas. Un peregrino poté. Ja és ben estrany que aquests nois no siguin calvos amb l'oganàpies que són. I tant. A més, la gent que du la mena de vida de bici que deuen dur ells, el primer que els hi cau és el pèl. Oh, deuen portar perruca. Això, porten bisonyer. Doncs si porten un bisonyer, el porten molt ben fet, perquè no se'ls nota pas gens ni mica. Deu ser aquesta tècnica nova japonesa, que són pèls de fibra de vidre que els posen un a un. I per què no te'n fas tu un de trasplantament d'aquests de pèl japonès? Li quedaria molt bé, oi, nena? Sí, sí que li estaria bé, sí. Que voleu que ens arruïnem? Això ha de costar un ull de la cara. Oh, és que els porten un a un del Japó els pèls. Veus? Hi ha un altre sistema, que és el trasplantament de pèls de cul de mico. Però és més econòmic, però no tan higiènic ja. No, perquè diuen que fa una mica de pudor. Oh, però si és més econòmic encara hi arribaríem. Però què dius ara? Em nego rotundament a que un pobre mico li renquin els pèls del cul perquè no te'ls posis al cap i facis més boig. Com que has pensat? Jo sóc una dona neta i una dona decent i no em penso passar les nits dormint allà amb un cul de mico un pam de la cara. Home, ja. Moltes gràcies.